Del ple del Parlament d'aquesta setmana destaca l'aprovació per quasi unanimitat d'una moció per despenalitzar l'eutanàsia. També s'ha aprovat una moció per exigir a l'Estat el traspàs de les competències de Rodalies i una altra sobre la igualtat de gènere. Però l'activitat també ha estat alta als passadissos del Parlament, on tant PP com PSC han reaccionat a les paraules de la consellera Meritxell Borràs, qui considera normal i molt democràtic que els funcionaris demanin festa el 6 de febrer per acompanyar Artur Mas en el judici del 9-N. Per part del Govern de Catalunya s'estigui pressionant en els funcionaris perquè vagin el dia 6 a rendir pleitesia en l'expresident Mas quan entra en el jutjat, a nosaltres ens sembla que això és propi de règims totalitaris. Ens recorda quan hi havia un dictador que quan venia a Barcelona la policia política anava per les grans empreses a buscar els treballadors, a recomanar-los que anessin a la Diagonal a rebre amb aquest dictador. Doncs aquests comportaments sembla que alguns l'han heredat. Ens sembla que és totalment inadmissible. Nosaltres entenem que és greu que una persona que és la superior jeràrquica d'aquests funcionaris públics faci una invitació d'aquestes característiques a assistir a unes manifestacions d'un determinat signe polític, com ens ho semblaria en qualsevol altre cas. Perquè hem de tenir en compte més que els funcionaris tenen una relació d'especial subjecció amb l'administració a la que presten serveis. Per la seva banda, la portaveu del govern, Neus Munté, ha defensat la consellera Borràs. És evident que els treballadors públics poden, amb els seus dies d'assumptes propis, fer el que considerin oportú, però també és evident que el proper 6 de febrer estem davant d'un judici polític que estic convençuda que comportarà que moltes i moltes persones, siguin o no funcionaris, manifestin el seu suport i estiguin a les portes del Tribunal Superior de Justícia. Això sí, Neus Munté s'ha mostrat crítica amb les paraules sobre finançament que ha expressat avui el president del govern espanyol, Mariano Rajoy. No ens preocupa, hauria de preocupar el govern de l'Estat i hauria de preocupar el senyor Mariano Rajoy que allò que els ciutadans de Catalunya identifiquen com un problema, ell no en tingui cap tipus de resposta. Ell també ho va definir com un autèntic problema, com el principal problema, ho va fer en un dels debats d'investidura, però en canvi no hi ha resposta, no hi ha proposta alternativa que no sigui la judicialització, que no sigui la persecució i que no sigui la negació de qualsevol fórmula de diàleg, i ho està demostrant, insisteixo, dia rere dia. Munté també ha aprofitat per valorar les bones notes que la ciutadania deixa al govern i que es reflecteixen al darrer CEO publicat aquest dijous. Bé, són unes dades que nosaltres valorem positivament i que ens esperonen a millorar, a continuar treballant amb el mateix to, amb la mateixa intensitat i amb la mateixa direcció. Valorem positivament, lògicament, que un 72% de ciutadans aprovin la gestió del govern, perquè creiem que això trenca amb aquella vella cantarella que aquest és un govern que només treballa pel procés i no pels ciutadans i pels seus problemes. Això ha estat tot en el primer ple de l'any 2017 aquí al Parlament, Diari Català des del Parlament.